Vale, doncs puntuals. Arrenquem. Bon dia. La presentació del Passaport Aeronauta, aquest projecte impulsat per la Fundació Jaume Bofill, per Més Educació i a Tarragona, per l'Ajuntament de Tarragona, per l'Institut Municipal d'Educació i per la Cooperativa Combinats. Unes instruccions abans de començar per intentar fer-ho més àgil. Us demanarem que apagueu càmera i micro durant tota la sessió, excepte al final de tot, que us donarem pas, i si algú ha de comentar alguna cosa que pugui parlar. Us demanaríem que pel bon seguiment de la sessió pugueu clicar a la vista de la reunió, de la trobada, perquè pugueu fer una mica la visió de la persona que parlarà, i de manera que no veieu un super... un croma aquí de tothom posat. I a partir d'aquí anirem avançant. La idea és anar tenint intervencions curtes de moltes persones que ens puguin permetre entendre, no?, des de lo més global a lo més local, com funciona, què és i per a què ens ha de servir aquest projecte a la ciutat de Tarragona. Començarem ja, passaré la paraula en el Manel Castaño, conseller d'Educació de l'Ajuntament de Tarragona. I, per tant, endavant, Manel. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Bé, doncs, avui fa exactament un any. Avui és aquest dia en el que des de l'Ajuntament de Tarragona vam rebre una... Bueno, es va fer una crida des de la Fundació Bofill amb un projecte que es deia així, que es deia el Passaport Aeronauta, i que a partir de les informacions que vam rebre vam veure, doncs, que era una oportunitat per la ciutat de Tarragona d'almenys conèixer aquest projecte, i vam anar a veure què és el que passava, què es coia al voltant d'aquesta iniciativa de la Fundació Bofill i de la cooperativa Més Educació. I vam anar, doncs, jo com a conseller i dos tècnics de l'Ajuntament, la Montse i el Joan, i la veritat és que un cop vam acabar aquella sessió, una sessió, doncs, molt dinàmica, activa, de molta participació dels que hi havia allà, en el qual es feia una oferta de 9 experiències pilots arreu de Catalunya, i de seguida vam dir, com amb aquesta experiència pilot, amb aquesta experiència a nivell de Catalunya, nosaltres hem de ser un d'aquests 9. I avui és una realitat. Avui estem aquí perquè som, l'Ajuntament de Tarragona, doncs, un dels escollits per tirar endavant aquest projecte. És un projecte que ja us explicaran amb més detall, doncs, les intervencions que puguin fer, doncs, l'Ismael Palacín de la Fundació Bofill, o el Jordi Collado, l'Oriol Roca, la gent que aquí participa en aquesta presentació, els detalls. Però ho vull centrar en la voluntat, i ja sabeu que ho hem dit per activa i per passiva des d'Educació de l'Ajuntament i des de l'Institut Municipal d'Educació de Tarragona, que nosaltres tenim un projecte i una línia estratègica que ens lliga amb tot això, que és la lluita contra la segregació escolar en aquesta ciutat, no? És una ciutat diversa, és una ciutat urbanísticament molt complexa, i que realment estem amb la llista de les ciutats amb més segregació escolar, no? I aquesta és una aposta d'aquest govern de la lluita. I la lluita aquesta, doncs, passa per moltes variables i per moltes accions que s'han de fer. Però n'hi ha una que encaixa perfectament aquesta iniciativa, que és aquesta, que és les oportunitats de donar oportunitats a tothom en el lleure, i un lleure que sigui alhora educatiu. I que alhora també, doncs, faci que la ciutat de Tarragona sigui una ciutat educadora sempre, des de que el nen s'aixeca al matí o l'adolescent fins que se'n va a dormir. I això és una oportunitat que aquest projecte, que és el projecte del Passaport Aeronauta, ens dona, no? I aquí estem. Doncs avui el presentem. Estem amb la línia de fer això a Tarragona una ciutat educadora, i res més, simplement, doncs, que sapigueu que ja us ho explicaran en més detall, doncs, aquest Ajuntament té aquest compromís ferm de fer tot allò que sigui possible per fer una ciutat educadora i equitativa. Doncs moltes gràcies. Merci, Manel. Passem la paraula a l'Ismael Palacín, que és director de la Fundació Bofill, promotora del projecte. Bé. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies, Jordi, moltes gràcies, Manel. Bé, en primer lloc, la veritat és que el que tinc més ganes de dir-vos és transmetre-vos un agraïment i un reconeixement molt gran a les administracions, a les entitats, als col·lectius que heu pres aquest camí. I, en definitiva, dir, el Manel deia, bé, un projecte de la Fundació Bofill amb
a l'Ajuntament i amb diversos actors de Tarragona, però el cert és que els protagonistes sou vosaltres. Els protagonistes sou les entitats, les administracions, tots aquells que ja des de fa anys heu estat treballant per crear i per alimentar, per convertir en fèrtil un sistema d'oportunitats educatives. No? Nosaltres, per dir-ho així, només us hem ofert una excusa, una eina, no? Un connector, que diem, no? Un catalitzador, una eina que després de fer aquesta feina de prospecció, no? Que fem, doncs, què funciona en diferents països, en diferents llocs, cap on va el futur, doncs us pot ajudar a aquella visió que ja teniu de ciutat. Tota aquella feina que heu fet de sembrar col·laboració, de sembrar accessibilitat, de sembrar qualitat, no? Que ja porteu fent des de fa anys, doncs d'alguna manera connecti en un ecosistema, anem a dir, que tingui un llenguatge compartit, no? Que acceleri tota aquesta cultura de la col·laboració que heu fet. Jo sempre dic que hi ha alguns reptes socials i educatius que es resolen promulgant normes o decrets, no? O fins i tot posant-hi diners. I fas això i ja està, ja ho tens aconseguit. No? Però els reptes més complexes del nostre segle tenen a veure no només amb normes, amb decrets o amb inversions, sinó que tenen a veure amb cultures de col·laboració, de complicitat, amb treballar junts, no? Amb compartir objectius. I en definitiva, estaran propulsats per nous models, per noves formes de treballar. I jo penso que aquí, per nosaltres, el segon agraïment que us volia fer en majúscules és per haver estat precisament prou valents i prou avançats com per ser un d'aquests municipis pioners, per obrir camí. I això sabeu que sempre és el més difícil a la vida, no? Diguem, una vegada s'ha generat un model i aquest model és visible, no? doncs ja hi ha molta gent que potser no havia sembrat tanta cultura col·laborativa, no havia tingut aquesta visió i després s'hi anima, no? Però és el més important per un canvi és que diguem, hi hagi uns primers lideratges, no? Uns primers entorns preparats que puguin fer de pilot i que puguin demostrar i fer tot l'assaig-error, no? Amb tot l'aprenentatge que això implica i puguin obrir doncs, vies de futur que després s'estenguin doncs, amb facilitat a molts llocs. I per tant, el nostre agraïment més gran per obrir camí pel vostre municipi, pels infants del vostre municipi, però també per tots els municipis de Catalunya, que com ja us explicarà l'Oriol, doncs, ja hi ha desenes de municipis que en base a això s'hi han apuntat i que la millor manera que aprenguin a fer-ho és venint a casa vostra, veient com heu fet, no? I entenent perquè hi ha coses que són complexes d'explicar i que només quan les veus en funcionament doncs acabes d'entendre com ho pots fer tu. Bé, jo començaria dient, una mica recordant de dir per què? Per què li donem importància a tot això? No? Mireu, cada generació ha liderat un repte, un canvi educatiu. No? Hi va haver generacions d'abans de les nostres que van aconseguir que l'escola no fos només per uns pocs privilegiats, sinó que hi hagués escoles a tots els barris i instituts a tots els barris, que fa dècades no n'hi havia, i que no es pogués discriminar obertament algú pel fet de ser pobre, de ser noia, no? O de no tenir unes oportunitats que els altres tenien. No? I aquelles generacions van lluitar perquè hi hagués escola per tots i perquè fos una escola que no fes discriminacions formals. No? Després també van lluitar, que encara s'ha d'acabar de lluitar, perquè aquesta escola fos efectivament gratuïta, no? I no hi haguessin discriminacions tampoc informals. La nostra generació, igual que ens beneficiem, no? Dels canvis que van promoure les generacions anteriors, hem d'entendre que la revolució educativa, el gran canvi en oportunitats educatives del segle XXI, no va només ni principalment de com ensenyem les matemàtiques, la llengua o les ciències a les aules de l'escola o com s'ha d'organitzar el currículum. No? A la societat del coneixement, la revolució va de reconèixer, com abans apuntava el conseller, que els nostres infants, també els adults, però sobretot els nostres infants, aprenen 24 hores al dia, tot al llarg de la setmana, tot al llarg de l'any, que el coneixement ja no està dipositat en uns pocs llibres, no? Ni en unes poques persones, ni tampoc només en una aula, sinó que el coneixement està distribuït a tot arreu, i que, en definitiva, tenim un ecosistema de talent i de coneixement, no? En el que podem aprendre i que, per tant, cal valoritzar-lo, cal reconèixer-lo, cal connectar-lo, cal posar-lo al servei de l'itinerari i de les oportunitats de cada infant. De fet, aquesta revolució ja està en marxa des de fa uns anys. És a dir, el que era no escolar, abans sabeu que era la Maria, no? I avui
mares i pares i educadors doncs saben i sabem de que quan un nen o una nena fa música fora de l'escola, no només està aprenent a tocar el violí, està desenvolupant capacitats importantíssimes com la perseverança, com l'autoorganització, com la creativitat, no? Que quan el seu fill o filla fa bàsquet o fa un esport, doncs també està aprenent a treballar en equip, col·laboració, educació física, autorregulació de l'esforç, no? Està aprenent a gestionar les frustracions, les emocions, no? Està aprenent que et prepares per una cosa durant temps, no? En aquest sentit, i de que quan fa teatre, doncs els pares i les mares saben de que el seu fill està aprenent doncs també oratòria, està aprenent expressió, està aprenent doncs també sensibilitat artística, no? Està aprenent doncs també a formar part d'un equip i desenvolupar, és a dir, tot allò que es diu les competències del segle XXI, que cada vegada estan reconegudes com a més valuoses, de fet, per ser un ciutadà d'una democràcia, per ser un veí del teu barri i també per treballar, no? Les competències del segle XXI són comunicació, cooperació, esperit crític, creativitat, resolució de problemes, no? Totes aquelles competències que no s'aprenen perquè algú te les expliqui un dia, no? Sinó que s'aprenen en entorns molt personalitzats, molt vivencials, molt interactius, no? S'aprenen amb altres i posant-les en pràctica en reptes que d'alguna manera són molt vocacionals i que tenen molt a veure amb tu. Per tant, el que ens hem de preguntar és si a Catalunya i en municipis com, per exemple, Tarragona, ja tenim el que nosaltres diem un sotabosc educatiu molt ric, no? Moltes coses promogudes des de les entitats socials, acompanyades pels municipis, no? En els que hi ha els infants i cada cop hi participen més, no? Algunes organitzades per la pròpia escola o per l'AMPA en horari extraescolar, altres en la comunitat, no? Altres promogudes per un ajuntament. Quin és el repte? En què consisteix aquesta revolució? Bé, en primer lloc, consisteix en tenir un llenguatge comú, en connectar aquests aprenentatges, en entendre de que l'important no és qui ensenya què on, no? Sinó l'important és a l'infant què és el que ho aprèn, no? Posar l'infant en el centre de la seva trajectòria vital, del seu viatge vital, no? Per això la paraula passaport et remet a un viatge d'aprenentatges on tens diferents destinacions, no? Que tu vas personalitzant i que formen part del teu bagatge vital, de la teva motxilla de creixement, d'aprenentatges, de descobriment, no? Però connectar-les és fer-les transparents, no? És evidenciar que no som un conjunt de puntets desconnectats, no? Sinó que formem part d'un ecosistema, d'una ciutat d'aprenentatge, no? d'una ciutat de coneixement, no? I que, en definitiva, aquest ecosistema és el que permet, anem a dir que, en aquest cas, abusant de la metàfora, no? Les plantes, no? En aquest sentit, la natura que hi creixi s'alimenti, no? I interaccioni amb aquest ecosistema, no? En segon lloc, va de reconèixer també i valoritzar aquests aprenentatges, no? Va de fer-los explícits, no? Sabeu, la teoria, una de les principals teories pedagògiques diu que l'aprenentatge més valuós és aquell que és visible, no? De que quan jo participo d'un aprenentatge sé que estic aprenent, no? Li he posat nom, soc conscient de que allà hi ha un repte, no? I a la mesura que soc conscient, autogestiono més, no? La meva consciència d'aprenentatge i aprofito més allò, no? Per això a vegades eines de totes les desenes d'eines, no? Que vam valorar el passaport, no? Com a una simple eina, com una simple metodologia, ho fa visible, ho fa tangible, ho fa tocable, no? Tot allò que és intangible, eteri, que forma part d'experiències singulars, no? Permet d'alguna manera que crea un mapa, en definitiva, i, no? I ser conscient de la meva trajectòria com a nen i que la meva família també en sigui conscient i m'acompanyi i potser també el meu tutor o la meva tutora o el meu mestre, com a nen, doncs també tingui converses amb mi, no? Orientadores, no? Que són les converses més importants en una educació personalitzada, no? Converses del tipus, doncs què has de fer? Desenvolupar la teva passió, no? Potser que són els esports i allò, o precisament explorar de forma personalitzada aquelles capacitats, no? Que potser com a nen o com a nena et costen més, no? I podries reforçar, no? No sé, no? Diguem, el teatre, no? O la vessant més socialitzadora de l'esport, no? O de l'educació en el lleure, no? En tercer lloc, el gran repte és personalitzar, no? Entendre de que les trajectòries d'aprenentatge al final
són molt millors, no? O són més potents quan som capaços precisament de que cada nen o nena, no, es pugui fer el seu trajecte d'assaig i errors, no? En aquest sentit, en tots els sentits, d'apropiació, no? I que pugui anar completant, no, el seu creixement en tots els sentits. Perquè a vegades parlem només d'aquelles activitats organitzades, com poden ser l'esport o la música o l'educació en el lleure. Però, per exemple, la lectura i les biblioteques és dels millors predictors d'èxit escolar, no? En aquest sentit, és dels millors predictors també de tenir una cultura social, és un bagatge per tota la vida, és una experiència també, és un viatge, no? I també hi ha llocs on això es desenvolupa i es pot personalitzar. Però jo voldria anar a parar en dir en aquest futur d'oportunitats educatives, no? que tenim, que com deies, el repte del nostre segle, doncs també hi tenim moltes amenaces. I una de les grans amenaces, com sempre, són les desigualtats educatives. Com a tal, és a dir, sabem, tenim ja moltes dades, de que precisament en aquest entorn extraescolar, doncs les famílies amb més recursos culturals i amb més recursos econòmics, no, tenen molt més accés a aquestes activitats extraescolars, en aquest currículum ampliat, en aquest currículum estès, en aquest currículum enriquit, vital, doncs a vegades perquè poden pagar-ho i perquè les barreres econòmiques compten. Però no tot són barreres econòmiques, també hi ha barreres culturals. No? Com més educació tens, més conscient ets del valor de totes aquestes competències que deies. No? Més conscient ets de l'important que és, per exemple, aprendre l'autogestió i l'autonomia en una entitat d'educació en el lleure, no? O en experiències de participació comunitària. No? Com a tal. I com menys bagatge cultural tens, doncs, menys conscient ets, no, a l'hora d'orientar el teu fill, no? Cap a aquest tipus d'activitats. No? Per tant, aquí tenim un repte, i és l'altre repte del nostre segle, no? Que és entendre que l'educació, com diu la UNESCO, no és un servei. No? Un servei es caracteritza per tenir una provisió i un beneficiari individual, com a tal. No? Que l'educació és un bé comú. No? És a dir, és un bé comú, és, per dir-ho així, com l'aigua i com el medi ambient. No? Si volem bona aigua a la nostra xeta, doncs hem d'assegurar que els rius, no, estiguin nets entre tots, no, en aquest sentit, perquè si no l'aigua de la teva xeta, doncs no serà prou neta, no, ni l'aire que respires tampoc serà com a tal. I hem d'assegurar que és un bé comú per justícia, no, perquè tenim el deure de que cada infant es benefici del que li pot aportar la seva família, que té el gran mèrit d'existir i aporta molt. Però quan la seva família, algunes coses, com per exemple l'hàbit o la cultura lectora, no, o l'accessibilitat d'aquestes activitats, no li pot aportar, per això estem la comunitat. No? Per això som una ciutat, per això som un poble, per garantir que, no, que els béns culturals, que els béns educatius són absolutament accessibles per tothom i poden ser una revolució per la trajectòria, per la biografia, per la cultura i per les oportunitats de tots. No? Però no només per justícia, sinó pel futur col·lectiu. No tindrem una democràcia viable, no, en comú sense els ciutadans educats, no, sense els ciutadans als que els hem ofert oportunitats. Tampoc tindrem una economia del coneixement si no ens assegurem de que tots plegats, no, d'alguna manera, les oportunitats educatives han arribat a tothom. Per això, realment, el repte és molt gran, no, perquè és donar forma, si m'ho permet, a una política pública més rica que les polítiques públiques que ja tenim, no? Que les hem de defensar, no? Diguem, les polítiques públiques de provisió. No? Tenim escoles i hem de lluitar perquè siguin millors, perquè estiguin més finançades, perquè, com deia el conseller, no estiguin segregades. No? Però hem de garantir que els altres espais d'oportunitats educatives i tot l'àmbit del fora escola, tot l'àmbit de l'ecosistema d'aprenentatge, també sigui una política pública. Una política pública no en el sentit restringit de proveïda des d'un sol lloc, controlada des d'un sol lloc, sinó una política pública liderada, no, pel municipi, no, amb la col·laboració de tots els actors, no, que des de les seves cultures, trajectòries, tot plegat, aconsegueixin garantir allò que serien els valors d'una política pública, no? Que en definitiva són qualitat, diversitat, accessibilitat, equitat i participació. Com a tal, bé, jo diria, al final, ara l'Oriol i la gent que en sap, pues, ens explicaran molt millor, no? Una mica quina és la proposta que esteu liderant des de l'Ajuntament i des de totes les entitats
que hi participeu, però jo volia una mica insistir, en definitiva, tot plegat és una iniciativa al servei de la vostra visió de ciutat, de la que ja teníeu, no? I nosaltres, diguem, humilment ens sentim molt honorats, no? que hagueu participat d'aquesta comunitat de municipis pioners, perquè ara el que ens tocarà a partir d'ara és aprendre'n de vosaltres, no? que al final és la nostra feina, no fer propostes, aprendre dels que en sabeu, dels que ho feu, i després ajudar a que altres en puguin aprendre de vosaltres, no? I que incorporin tot aquell assaig-error que amb tanta valentia heu incorporat. Bé, en definitiva, tot això haurà valgut la pena si aconseguim que progressivament això hagi aconseguit reforçar i valoritzar molt més la feina de les entitats i dels serveis que hi ha, no? És a dir, el propòsit educatiu amb el que han nascut totes elles. Si aconseguim que, diguem, la ciutat s'hagi convertit en un ecosistema connectat i valoritzat, no? Diguem, en què tinguem visió, no només siguin peces de puzzle desconnectades, no? Sinó que encara tinguin molta més connexió de la que amb xarxes ja, i amb col·laboracions ja amb el DEU per fer, i sobretot si aconseguim que aquesta experiència, aquestes oportunitats educatives que canvien la vida de les persones, doncs hagin arribat a molts més nens, fins que no ens puguem imaginar un futur en què no treballem per això. Moltíssimes gràcies, de veritat, i de veritat estem desitjosos d'aprendre'n intensivament. Molt bé, moltes gràcies, Ismael, per la teva intervenció. Jo ara havia de fer una petita intervenció també. Bàsicament, sí, jo crec que el Manel i l'Ismael explicaven just això que ens va fer a la cooperativa Combinats, llançar la proposta, no? Jo crec que també, Manel, és de ressaltar la valentia i la, no, que va caracteritzant el moment, perquè just quan estàvem en el procés de crida, no, era un moment en el que estàvem enmig d'una pandèmia que no sabíem on ens portaria, i que quan ens vam connectar, no, amb la Montse, no, vam parlar amb l'Oriol, vam anar xerrant entre tots els actors i dèiem, ostres, això, no, que té tan bona pinta, que ens pot fer tantes aportacions a la ciutat, com ho podrem treballar? Jo crec que és, o des de la cooperativa agraïm molt, des de Combinats agraïm molt el tema de l'Ajuntament, de veure molt ràpid l'oportunitat que es generava que dues organitzacions, com una petita cooperativa que intenta fer treballar al centre de la ciutat i un Ajuntament amb un pla educatiu d'entorn, amb un IMET, construint noves línies de treball, podien sumar esforços i al final, no, sumem amb molts altres actors en el propi territori, no? Veure allò, jo crec que va ser, o és d'aquelles coses de les, no, que me'n sento orgullós d'haver participat, perquè dona tota la perspectiva d'un projecte com aquest, que al final, no, jo vinc del món dels esplais, és aquello de que, no, veus com l'escola durant uns anys, per sort i per alegria, ha anat assumint aprenentatges de l'educació no formal i com les ha anat incorporant i com ha anat aprofitant tot aquest esforç i tots aquests aprenentatges per incorporar-lo a lo formal, i el passaport d'un aute d'alguna manera ens permet reconèixer tot això, no? Que passa fora escola i que de vegades no s'hi posa, no? I posar-li paraules i a més gamificar-ho, no? amb la lògica dels superpoders, i a més construir tota una caixa que ens permet interactuar amb entitats que moltes vegades és difícil que ens compartim, no? Fins i tot la, no només la informació, sinó la línies de treball amb la perspectiva, no? Amb el curt o amb el mig termini. Per tant, una mica per mi el tresoret que representa el passaport d'un altre és aquest, no? Aquesta suma d'escoles treballant-hi conjuntament i aquests espais de trobades que ens permeten a les entitats. Jo crec que això segurament és el valor que ens dona aquesta eina, que del qual estirem, no? O podem estirar el fil. Al final és allò que dèieu també, eh? És a dir, és treballar per aquest bé comú que és l'educació, amb una mirada, no, completa de 360. Seguirem, no sé si hi ha algun mitjà que ho farem així. Si hi ha algun mitjà que té ganes de fer alguna pregunta en el Manel o en l'Ismael fins al moment, veig que no arriba res via xat. Seguim amb les intervencions dels, no, dels actors d'aquest projecte. Li passaré la paraula a l'Oriol Roca, que és cap de projectes de la cooperativa Més Educació i que, no, són una mica els pensadors de tota aquesta eina.
Bé, doncs gràcies Jordi i bon dia a totes i a tots. Aviam, jo també voldria començar primer amb un agraïment per la ciutat de Tarragona, sobretot per aquesta aposta per desenvolupar una eina, un projecte innovador i sobretot en el marc que apostem per la prevenció, no? En aquest sentit, perquè moltes vegades aquesta mena de projectes, sobretot educatius, que nosaltres entenem que són més de treball de prevenció, costa d'apostar-hi, no? Sobretot en èpoques com les que estem ara i com les que vindran de crisi, on efectivament també és necessari, només faltaria, els projectes, diguem-ne, més assistencials, més d'assistència directa, doncs demanen urgència, no? I llavors, per nosaltres, creiem que és un pas valent que els ajuntaments segueixin apostant per aquests projectes d'alguna manera, que apostem més per la prevenció. Prevenció que no vol dir que no tingui impacte, perquè nosaltres sí que pensem que una eina com el passaport d'aprenentatge, evidentment que l'impacte potser més significatiu, el de canviar vides que comentava l'Ismael, probablement es donarà més a llarg termini. Però a curt termini ja podem tenir impactes, ja podem tenir un impacte perquè és una eina que ajuda a connectar els diferents espais d'aprenentatge i educadors del territori i això és immediat, ja està passant ja en els territoris que estan impulsant l'eina i és una eina que a curt termini i a mig termini potencia la participació i l'accés a les activitats fora escola, no? Per tant, d'alguna manera l'impacte és bastant immediat, el que passa és que mesurar-lo doncs, ens pot portar un temps. Jo us voldria parlar també una mica per sobre i a grans trets, perquè després la Raquel i la Montse m'imagino que parlaran més de la implementació pròpiament a Tarragona, però us volia parlar una mica primer de com funciona l'eina del passaport d'aprenentatge. És a dir, el passaport d'Eduna-Alta és una proposta de passaport d'aprenentatge, efectivament, per infants de 3 a 12 anys i és una prova, no? Això també ho volíem agrair, que puguem provar aquest tipus d'eines, és meravellós. Però, bàsicament, a grans trets, com funciona l'eina? Bàsicament, necessitem una sèrie d'elements bàsics. Primer, les i els adonautes del territori, evidentment, aquests infants que a la majoria de territoris estan fent un pilot del pilot, no? Perquè, com us podeu imaginar, la implementació en pandèmia ha estat una mica diferent en com la imaginàvem fa un any, però tots els territoris estan implementant l'eina cicle mitjà i cicle superior, fonamentalment, tant de tercer, quart, cinquè i sisè de primària. Són els adonautes que estan gaudint d'aquest viatge. El segon element important és, evidentment, l'eina, no? El passaport. El passaport físic, on els infants registren els seus aprenentatges, no només aquells que poden fer a l'escola o que poden fer en els espais fora escola d'aprenentatge, sinó també els que poden fer a casa, que això també és important i és un punt que en la situació que estem vivint ha pres una especial rellevància. A més, també disposem d'una eina digital, per tal que els infants puguin tenir el seu passaport voluntàriament. Aquesta sí que no l'hem volgut fer obligatòria, però a nivell digital. Després hi ha una eina molt important o un factor molt important que també n'ha parlat l'Ismael abans, que és el marc de competències, no? El fet de poder posar totes aquestes competències a l'abast dels infants. Aquí també és molt important parlar de... Bueno, el Jordi ho parlava abans, et deia els superpoders, no? Nosaltres hem proposat 9 superpoders, que és el marc de competències del passaport d'Eduna-Alta, que són els que els infants han d'anar recollint a mesura que fan aquestes activitats, no? I d'aquesta manera gamifiquem l'eina, la fem jugable i els infants, d'alguna manera, també es motiven, no? També és important destacar que aquests superpoders els hem volgut posar en un llenguatge accessible, que no sigui un llenguatge excessivament tècnic, excessivament pedagògic, sinó que sigui molt accessible pels infants i per les famílies. I per això cadascuna d'aquestes competències la verbalitzem. La verbalitzem i, per exemple, senzill, la creativitat, doncs els infants parlem de creu. Has d'aconseguir
El superpoder creu, no? que ens crida cap a l'acció. No? L'empatia, que potser és més complicat, és un concepte més complex, doncs agafem i diem, doncs m'implico, no? m'implico amb el que sent l'altra persona, amb els companys, amb els problemes dels altres. No? D'aquesta manera intentem que infants i famílies puguin entendre allò que estan, aquestes competències, com parlàvem d'Ismael, estan entrenant. Estan entrenant quan fan aquestes activitats. L'altre element fonamental, els espais d'aprenentatge. Tots aquells espais, no?, on els infants aprenen. I això és escola, evidentment. Són entitats, serveis, equipaments del territori i també espai d'aprenentatge, que ho dèiem abans, família. Val? I finalment, l'últim element, que encara no hem posat a pràctica, però que esperem poder-ho fer, sí, al final hem allargat una mica el pilot, per tant, segurament al setembre es donarà aquest element, que és la celebració, és la necessitat d'acreditar, de fer una festa de graduació d'aquests infants que han gaudit del viatge. No? Aquests serien els cinc elements fonamentals de com funciona l'eina. L'altra cosa que us volia parlar, molt, molt ràpid, és aquesta implementació que estem fent també a nivell general. Al final estem pilotant l'eina a 14 territoris, finalment, 10 que van entrar amb una proposta de crida oberta i que van ser seleccionats, just ara fa un any, com deien Manel, que vam fer aquesta presentació. Vam allargar els terminis. Clar, imagineu-vos, el 3 de març de l'any passat no ens pensàvem que al cap de 15 dies ens ho tancaríem tot, això. Llavors, vam allargar una mica el termini, es van presentar aproximadament unes 50 candidatures, en vam seleccionar 10, i després sí que, fruit d'un acord amb el Departament d'Educació, han entrat 3 territoris que estan fent un pilot de projecte de pla educatiu d'entorn 0-20 i que ens van demanar si podíem també implementar-hi l'eina. I finalment hi ha un últim territori convidat, que és Sant Andreu, que bueno, és el barri, la Franja Besòs, sobretot, Sant Andreu de Barcelona, on Més Educació estem pilotant, estàvem implementant un passaport d'aprenentatge, que és la Universitat del Temps Lliure. Llavors, tenim aquests 14 territoris ara mateix que estan provant l'eina. Si voleu una mica de xifres, doncs aproximadament uns 7.000 passaports ja entregats, és a dir, que hi ha infants que ja estan gaudint de l'eina. Uns 130 espais o destinacions d'aprenentatge, obviant les escoles i casa, és a dir, biblioteques, centres cívics, entitats d'aquests diferents territoris, que pensem que, home, podem pensar que són pocs, però pensem que estan tancats, la majoria. És a dir, en aquests moments, moltes d'aquestes destinacions d'aprenentatge estan sense activitat, per tant, 130, déu-n'hi-do. I aproximadament entre 85-90 escoles que han participat d'aquesta implementació. I us explico una miqueta del per què d'aquestes escoles. És a dir, aquesta implementació que ens imaginàvem el 3 de març de l'any passat, que fonamentalment i bàsicament seria comunitària, seria a partir d'activitats al carrer, a partir de presentacions públiques, tal com la majoria de projectes que ens van arribar d'alguna manera també reflexaven. Doncs finalment, clar, això no ha pogut ser. I el que ha passat és que algunes escoles que ja estaven en grups impulsors d'alguns territoris van veure que ens van fer veure i van veure que l'eina, a més a més de tot això que hem explicat, també pot ser una bona eina per fer acció tutorial. Per què? Doncs perquè és molt potent que un tutor o tutora pugui recollir el passaport de manera periòdica, cada 15 dies, cada mes, fer una reflexió sobre aquells aprenentatges que els infants han fet en el fora escola, també a casa i aquí. Llavors, clar, amb aquesta idea ens vam posar a treballar. No? Vam començar tot l'equip de Passaport Edonauta a pensar com podíem, d'alguna manera, posar el focus en aquesta implementació des de l'escola, que afavoria, com deia també en Maria Castanyo, tota aquesta part d'equitat, perquè si tu reparteixes el passaport a dintre l'aula amb una classe de cinquè, tots els infants en tenen accés. Si, a més, el tutor pot fer aquesta
diguem-ne, aquest control, aquesta monetització de l'eina des de la tutoria, ens assegurem de que d'alguna manera tots els infants poden reconèixer aprenentatges. I ha estat molt interessant, no? Malgrat tot, no? Perquè evidentment no hem pogut fer aquesta implementació com havíem pensat, ha estat molt interessant donar-li aquesta volta, perquè pensem que si l'eina funciona així des de l'escola, quan puguem sortir, serà molt més fàcil que la resta d'entitats i que els infants i les famílies ja coneguin l'eina, poder d'alguna manera estirar i fer servir l'eina amb la seva màxima plenitud. Llavors, això ha estat molt interessant, aquesta implicació de les escoles, i bueno, pensem que és una bona manera de començar a pilotar l'eina. No? Llavors, una mica era doncs, això, explicar-vos què està passant, explicar-vos que a Tarragona, i això ara us ho explicaran millor la Raquel i la Montse, imagino, però la vam triar per moltes coses. Primer perquè, com comentava l'Ismael, hi havia un sotabosc educatiu, hi havia un projecte, és a dir, el projecte és vostre. Nosaltres, com dèiem abans, us oferim l'eina i l'eina us l'heu de fer vostra amb el vostre projecte educatiu de ciutat. Vale? Llavors, nosaltres quan vam llegir el projecte vam veure que el projecte ja hi era, que el projecte de ciutat educadora hi era i, per tant, quan hi és el projecte és fàcil decidir que l'eina hi pot encaixar. No? Per tant, per això, i després també, i no és menor, ens va agradar molt aquest tàndem d'entitat-ajuntament, com a equip impulsor. El fet que hi hagi una cooperativa com Combinats amb l'Ajuntament i que treballin de manera coordinada, pensem que també és una aposta que pot fer que l'eina funcioni bé, que sigui guanyadora. Aquesta aposta, aquest tàndem, inclús aquí ens faltaria també que les escoles s'acabin implicant més, llavors ja tindrem el grup impulsor d'alguna manera totalment ric, no? Totalment enriquit. Però ens agrada perquè la majoria de territoris sí que sobretot aposta a l'administració i el fet de que una entitat formi part des del minut 1 de l'equip impulsor pensem que és una bona aposta. I res més, tornar-vos a agrair que ens hagueu convidat per fer aquesta presentació i animar-vos a que continuem treballant per fer-ho possible, per fer que aquesta eina sigui sostenible durant molt de temps a la ciutat de Tarragona. Gràcies, Oriol, per la teva intervenció. Passarem a anar-ho aterrant, allò que dèiem, no? Anar baixant a aterrant a lloc. Li passaré la paraula a Raquel Barbier, que és cap de projectes de la cooperativa Combinats, és qui està liderant, no?, el dia a dia d'aquest projecte. Bueno, bon dia, merci Jordi. Sí, m'agradaria parlar-vos de la implementació, com està anant aquesta implementació del projecte a la ciutat de Tarragona, com deia l'Oriol. Primer m'agradaria començar per ensenyar-vos el passaport. Jo sé que no és l'ideal amb el tema telemàtic, però amb molta il·lusió ensenyo aquest passaport, no? Que com deia l'Oriol, ens hem fet nostre, no? Des de com fer, des dels colors, no? A ficar-lo en blanc, a posar quatre monuments de la ciutat de Tarragona, no? Que són l'Ajuntament, el Pont del Diable, el Mercat i el Pòssit. No? Més que res perquè la gent que encara no ha vist aquest passaport físic, no? Tinc una mica la idea de com és. Com us deia també l'Oriol, i ara us explicarà millor la Montse, hi ha com dos parts, no? El passaport. Per una banda, tota la part on els infants faran les activitats a la xarxa, no? Aquelles activitats que aniran fent als diferents espais adonautes. I l'altra part, el tema de les activitats a casa, no? que ara us explicarà la Montse. M'agradaria parlar-vos dels espais adonautes, no? Una gran pota en aquest projecte, que sense ells no faríem res. Què són els espais adonautes, no? Com deia l'Oriol, són totes les entitats, els equipaments, els serveis del territori, no? que poden oferir activitats al projecte. La idea és aprofitar el que hi ha al territori, no? Perquè en un principi els espais, no? Ens comentàvem, vale, però quina activitat us oferim, no? Què fem? No, aprofitem tot el que hi ha a la xarxa. No? Quines activitats ja esteu fent? Doncs fiquem-les en valor i donem-les a conèixer, no? Perquè aquests infants les coneguin i coneguin aquests recursos del territori. No?
No, com deia l'Ismael Palacín també, no? La idea és, en aquesta línia, és crear un mapa, no? Creem una mica de mapa de lo que tenim al territori i que també aquestes entitats, serveis, equipaments es coneguin, sobretot, no? O sigui i que sàpiguen què fa cadascú en tot moment, no? Per altra banda, explicar-vos també que quan vam començar el projecte, al setembre-octubre, vam constituir una taula impulsora. A banda d'aquest equip o aquest nucli impulsor que som, no, l'IMET i nosaltres combinats, vam crear aquesta taula impulsora amb diferents entitats del territori perquè ens ajudessin en aquesta aposta, en aquest projecte pilot del pilot aquí a Tarragona. En aquesta taula impulsora, perquè sapigueu que aquí hi ha, està la xarxa de centres cívics, la Biblioteca Pública de Tarragona, la Biblioteca Pepita Ferrer de Torreforta, el Consell Esportiu del Tarragonès, els assessors LIC de la Generalitat, que són els que treballen el tema de la llengua i la cohesió, i nosaltres, no? IMET i Combinats. El que hem estat fent des de l'octubre, no? Perquè ha jugat una mica en contra el tema de la pandèmia, el tema de que no es feien activitats, el tema de que cap al gener s'engegava tot, llavors vam decidir ara, no? A principis d'any, començar a treballar una altra vegada a tope. Llavors hem estat en contacte amb els diferents espais adonautes susceptibles a participar en aquest projecte. Dir-vos que la veritat és que hi ha hagut una molt bona rebuda per tots els espais adonautes. En un principi teníem una mica de por, no? De a veure què ens diran, a veure què estan oferint, si oferiran activitats, si no. I la veritat és que, ostres, han anat més avançats que nosaltres quasi, no? Ei, quan se faran, quan posareu en marxa aquesta eina, quan donareu els passaports als centres, no? Anaven molt, molt avançats i això també ens ha ajudat a nosaltres a impulsar aquest projecte. Ara, bueno, estem en contacte amb aquests espais adonautes, alguns ofereixen activitats, altres ens comenten que a partir de l'abril oferiran activitats i res, anem enviant aquesta informació per e-mail de tot el projecte i després fem reunions individuals amb cada espai adonauta per explicar el tema pràctic, no? Perquè reben la informació en un principi, no? Com que hi ha molta informació i els encanta, però després a la pràctica què hem de fer, no? Ens pregunten. Llavors, per això aquestes reunions individuals amb cada entitat són essencials perquè vegin aquesta pràctica. Per altra banda, comentar-vos que a nivell d'activitats ens hem sorprès i ja tenim 21 activitats disponibles pels infants que participen en aquest projecte. I de moment ja són 4 espais els que ens ofereixen aquestes activitats, que són la Biblioteca Municipal Pepita Ferrer, la Biblioteca Pública de Tarragona, la Xarxa Centres Cívics i la Fundació Casal d'Amic, que ens ofereixen aquestes 21 activitats. De moment, d'aquestes 21 activitats, 15 es faran al segon trimestre, entenent segon trimestre com a curs escolar, i 6 activitats es faran al tercer trimestre. Però ja ens han dit això, que el que comentava, que molts espais ens oferiran activitats a partir de l'abril i a l'estiu, sobretot, moltes activitats també, molts espais adonautes ens oferiran més activitats, no? Bé, deia l'Oriol, hem ampliat, no, aquest termini de fer activitats fins al setembre, no? Perquè a l'estiu tenim moltes entitats que ofereixen activitats, doncs donem marge a que ofereixin aquestes activitats també al passaport. Tenim activitats, així nombro algunes, no, que he estat mirant, que són molt xules, com els clubs de lectura, com Tria la teva aventura, com dibuix i pintura infantil, com somnis en paper. Dir-vos que aquestes activitats són obertes, no? Perquè en principi el que volem treballar són amb activitats obertes, que és el que ens comenten des de la cooperativa Comina, Més Educació. Però és veritat que també tindrem en compte aquelles activitats que són tancades, per exemple, els estudis assistits, el Consell Municipal d'Infants, el Caixa Proinfància, totes aquelles activitats que ja estan fent els infants, també no, els deixarem o validarem aquells aprenentatges que estan fent en aquelles activitats, no?
Totes aquestes activitats, com dèiem abans, òbviament estan relacionades amb les competències o els superpoders, no, que ofereix, bueno, que posen en valor des de la cooperativa. Vale. Aquestes activitats, els infants on les poden informar? On se poden informar d'aquestes activitats? Se poden informar a través de la plataforma passaportadonata.cat. Al principi del passaport que us ensenyava abans, tenen, no, tenen un número de passaport i el codi QR amb el que poden accedir tots els infants. Per què es fa a través d'una plataforma online? Perquè amb el tema de la situació del Covid, en un principi ens havíem plantejat fer-lo en paper, no? Donar un catàleg amb el passaport, en el moment que entreguem als centres educatius, donar un catàleg en paper. Això hem dit que no, perquè si posem una activitat o posen una activitat el 15 d'abril i després s'anul·la, serà molt dificultós poder informar en aquests infants, en aquestes famílies, que s'ha anul·lat. Llavors, hem optat per aquesta plataforma que ens donen tot el suport des de la cooperativa Més Educació i de moment està funcionant molt bé i no hi ha cap problema fins ara. Amb aquest, no, els objectius d'aquest projecte, com han comentat, no, és fer visibles aquests aprenentatges invisibles, aquestes activitats extraescolars que fan els infants de Tarragona, són infants de cinquè de primària, bueno, i que coneguin aquesta xarxa del territori, que coneguin els recursos que tenen disponibles per fer activitats, ja no només per ara, sinó per l'any que ve, per l'altre, no, que un infant dels barris de Ponent, òbviament estem parlant de màxims, però que un infant dels barris de Ponent pugui anar al centre de la ciutat a fer alguna activitat i conegui algun recurs i viceversa, no? Ojalà arribem a això i alguns infants facin això, i sabem que és molt difícil, però seria el top, no, en aquest projecte. I res, aprofito el meu momento de glòria per fer una crida a tots aquells espais adonautes, aquelles entitats, serveis, equipaments que vulguin col·laborar en aquest projecte, que s'hi vulguin sumar, que vulguin oferir activitats. I m'acabo amb una frase que ha dit l'Ismael Palacín, que m'ha agradat molt, no? Que l'aprenentatge valuós és el que es fa visible, no? Llavors, entre tots plegats, intentem que sigui possible. Gràcies. Molt bé, gràcies, Raquel. Seguim aquest aterratge. Li passo la paraula a Montse Alegret, que és la responsable de la tècnica de l'Ajuntament de Tarragona, de l'IMET, l'Institut Municipal d'Educació, que està treballant amb els recolzes i fent doble, no?, amb la Raquel. Sí, gràcies, Jordi. Hola. Bon dia a tothom. Seré rapideta perquè la majoria d'informació penso que ja us l'han donat, però sí que volia subratllar una mica que nosaltres vam proposar aquest passaport, vam pensar tant des de l'Institut Municipal d'Educació com des de la cooperativa Combinats que tot Tarragona, perquè tot Tarragona se'ns feia una mica com massa gran. Val? Llavors sí que vam delimitar les zones, unes zones importants que són les que nosaltres ja interveníem des de fa anys com a pla educatiu d'entorn, i a la zona on està més instal·lat Combinat i on també és fort Combinat. Val? I així, de tota la ciutat, vam agafar la part baixa de la ciutat, la zona de Sant Salvador i la zona de Ponent. I amb aquestes tres zones, i com ens ha dit els meus companys, amb alumnes de cinquè de primària, per limitar-ho, val, a un curs en concret. L'any que ve ja ho anirem veient. Llavors, una gran satisfacció perquè aquest passaport el vam proposar fer-ho a 14 escoles i de les 14 escoles 13 ens han dit que sí. Val? O sigui, només una ens ha despenjat i per circumstàncies molt especials. D'acord? I llavors, doncs, clar, ha sigut com a un subidon quan vam veure que tothom s'animava. Amb números grans, grosso modo, hem repartit uns 622 passaports. O sigui, 622 infants de la nostra ciutat tenen aquest passaport a dia d'avui. 335 a la zona de Ponent, que potser és la més gran, Sant Salvador 57 i 230 a la zona centre.
per baixa. Quan vam repartir aquests passaports a les escoles, que a mi em tocava parlar una mica de les escoles, vam donar el passaport, el vam acompanyar d'un parell d'activitats que es podia fer a l'escola i una informació per fer treballs en família. El parell d'activitats per fer a l'escola, perquè el que hem demanat a les escoles i el que demanem a les escoles, evidentment, és que entregui aquests passaports als seus alumnes, però sí que faci aquesta empenta, aquest inici, no?, de funcionament del passaport. Vull dir, sense l'escola no quedaria com un descalaix amb aquest alumnat, amb aquest passaport, sense, si no l'escola d'alguna manera s'implica i ajuda a tirar endavant amb això. Llavors van passar dues activitats, una que era un escape room de superpoders dels edonautes que ens van passar des de la cooperativa Més Educació, molt xulo, que era per donar a conèixer una mica l'eina, no?, i per introduir una mica el que són els elements claus d'aquests passaports. Val? Una altra de les activitats que vam passar als centres educatius era una activitat que era Com sóc i com em veus, no?, que, bueno, era una manera de fer arribar l'alumnat a quins poders té, en què és fort cada alumne, no?, en què destaco, en què no destaco, què necessito treballar, què tinc bastant ben treballat. Bueno, pensàvem que era una activitat que es podia treballar bé a les classes de tutoria i tal, no?, i que era també una manera de posar en marxa aquest passaport, segellar una activitat més, no? I després el que vam fer és, com que estàvem en el punt que estem, sabeu, ja us ho comentava la Raquel, el passaport està dividit, 12 activitats que es poden fer arreu del territori, 12 activitats també que es poden fer en família, doncs, fer una sèrie de propostes d'activitats que es poden fer en família, no? Des de, hem compartit un joc de taula a casa, des de, doncs, fins ara no tenia responsabilitat en les tasques, però ara m'he responsabilitzat, no? Fem un sinofòrum amb els pares, anem amb els pares a visitar un espai que no coneixíem, val? I un recull de possibilitats d'activitats que es poden fer, doncs en família. Estem contents de com ha anat. La dificultat ha estat el moment en què estem i, malgrat tot, penso que ningú de nosaltres ha perdut la il·lusió de tirar-ho endavant, perquè hi ha hagut moments d'incertesa, no?, de dir no podem penjar cap activitat, no podem fer com repartim aquests passaports, si no hi ha, no podem oferir. I bé, al final, fil a l'agulla, tot endavant. I no res, ara es deixo amb la Montserrat Requesens, que és una de les persones que, com us comentava la Raquel, està a la taula impulsora i us pot fer 5 cèntims d'aquest tipus d'activitats que posarem amb el nostre passaport. I contents de que estigueu aquí tots amb aquesta presentació, perquè nosaltres estem molt contents. Som-hi, Montserrat. Doncs, bon dia a tothom. Jo parlaré en nom de les biblioteques municipals de Tarragona. A nosaltres ens van proposar des de l'IMET i des de Combinats, que ja fa molt de temps també que hi treballem conjuntament, aquesta possibilitat de formar part de la taula impulsora, i ens va encantar. Nosaltres, que ja treballem de normal des de la biblioteca amb l'entorn, doncs, i amb les escoles, vam pensar, doncs, que era una gran possibilitat poder oferir les activitats de la biblioteca des del passaport edonauta. De fet, i malgrat la pandèmia, ens hem posat les piles, hem posat ja força les activitats al carnet edonauta, i també us podem comentar, doncs, que fa 15 dies vam tenir la primera experiència. Al Mercat Municipal de Torreforta vam fer un taller familiar i van venir, doncs, els primers nens, les primeres famílies acompanyades a la primera activitat presencial del passaport edonauta. Hi han posat també molta il·lusió. Penso que és una gran oportunitat pels infants dels barris de Ponent, que, tal i com deia abans també l'Ismael Palacín, de vegades no tot s'acaba amb les dificultats econòmiques de les famílies del nostre entorn, sinó que de vegades hi ha un bagatge cultural que també costa una mica, perquè limita el que és les sortides a l'entorn de la ciutat. I de vegades als barris de Ponent ens passen aquestes coses. Ens quedem molt al barri, ens quedem molt també a la biblioteca del barri, les extraescolars del barri, però també cal fer una miqueta un passet més endavant i anar cap a la banda de Tarragona Centre. Igualment, a l'inrevés.
de Tarragona Centre, com deia abans, no sé si era la Raquel, també seria molt interessant que algunes de les activitats que es facin a Ponent tinguin crida, vale? Tinguin aquest efecte crida i facin que la població bellugui una mica d'un cantó cap a l'altre, tot i que ara en aquests moments ja sabem que estem tots una mica limitats. Res més, moltes gràcies i un plaer formar part de la taula impulsora. Molt bé, doncs moltes gràcies a totes. Estaríem en aquell punt que us demanarem a les quasi 30 persones que estem per aquí avui escoltant-nos una mica que hi pugueu participar. Sí que és veritat que no tenim cap missatget. Jo no sé si us ve de gust, estem en temps, ens queden 5 minutets bons, i no sé si hi ha algú dels companys de la taula que tingui ganes, després d'haver fet la primera intervenció, no?, amb el que ha escoltat, de dir alguna cosa, també obrir una mica micro en aquest sentit, no?, en aquests 5 minutets, per si algú vol comentar. Algú li ve de gust? Sense... Oriol, et semblava que t'animaves? Deies així que... No? Vale, doncs escolteu, deixarem aquí. Jo agraïments diversos a l'equip de Més Educació, a l'equip de la Fundació Bofill, amb la Mireia, amb l'Ismael, amb la Fàtia, amb tota la gent que esteu treballant, no? A l'equip de l'IMET, que ha fet possible que estan per aquí darrere, no? En el Iago i la Mar, que estan per aquí dins com a espectadors, però que han picat una mica de pedra aquests dies amb aquesta presentació. I agrair-vos molt, sobretot a la feina que feu la gent com la Montserrat Casens de Biblioteques, de creure's aquest projecte. I en realitat el recorregut de la presentació volíem que fos aquest, no? Des d'una mirada molt àmplia de ciutat, que ens permetem d'anar-nos aproximant als infants i als joves que acabaran participant d'aquest projecte. Moltes gràcies per l'estona, per l'atenció, i estem en contacte. Animar-vos a tots aquells que penseu que podeu fer aportacions, no dubteu en escriure'ns o bé a l'IMET o bé a Combinats i seguir interactuant. Gràcies per tot.